projecte educatiu és un projecte que el que fa és apropar cinema català als instituts. M'ha agradat molt la ubicació perquè, com és el teatre de tota la vida, és molt còmode. Esperem que gaudiu molt de la projecció. Heu treballat prèviament a les vostres aules alguns dels oficis que hi ha darrere de les pel·lícules. El que ens interessa en aquest projecte és que pugueu reflexionar sobre com es realitzen aquestes pel·lícules. El cinema català és un col·lectiu de professionals i conèixer també aquest sector els ajuda també a valorar que hi ha sortides professionals també en el cinema. Fer aquesta mirada de què hi ha darrere del cinema, per qui està fet, com està fet. Trobo que és una molt bona elecció de pel·lícula perquè a vegades la gent de la nostra edat no aprecia les nostres condicions de vida. La temàtica aquesta m'ha agradat molt perquè així podem descobrir i conèixer moltes de les coses que no es cobreixen mediàticament. He vist un punt de vista nou que no havia vist mai. No sabía mucho sobre esta historia. La película me ha ayudado a aprender más sobre esto. Això ens fa reflexionar una mica tots, de tindre el que ara tenim, que no era com abans, que no ens deixaven reflexionar, no ens deixaven pensar, no? Després del visionat es fan unes dinamitzacions que consisteixen en un joc associatiu. 1, 2, 3, ja! No hi ha un col·loqui en el qual s'expliqui la pel·lícula, sinó que és a través de les imatges que sorgeix el debat i sorgeix el contingut de la pel·lícula. Hem fet una dinàmica a la qual els diferents companys hem pogut expressar les nostres opinions, els nostres punts de vista sobre la pel·lícula. I m'ha agradat molt fer-la perquè he pogut descobrir els diferents punts de vista que tenen els meus companys i adonar-me de coses que durant la pel·lícula jo no he pogut apreciar, però un altre company sí que ha pogut. I així, a través de les imatges, els alumnes han acabat de tenir una imatge global del que ve a ser la pel·lícula i el seu contingut per poder acabar d'assentar els coneixements que acaben de veure.